idea sorgeix primer, la passió que jo tinc per visitar els lavabos de tots els llocs on jo vaig, és a dir, és una neurosi que tinc des de fa molt de temps, i també sorgeix de la revista Time Out. Jo a la revista Time Out vaig estar escrivint durant 3 o 4 anys una columna que es deia Al fons a la dreta, que era crítica de lavabos. A partir d'aquesta columna vam idear el que és Barcelona és una merda, que és un llibre basat en aquesta idea, però portat a l'extrem i portat a nivells molt més ofensius i psicodèlics del que era la columna del Time Out, no? Mira, el meu lavabo favorit, un lavabo absolutament ple de productes de drogueria. Aviam si ara tardaré mitja hora, això és la tele, ja sé que el temps és or. Espera't, guaita'l. Del Chatelet, carrer Torrijos, al barri de Gràcia. Tot això, papers de vàter. I com diu l'Òscar Brock, diu, és una llàstima que s'hagi desaprofitat un espai amb tantes possibilitats fecals només per complaure una senyora de la neteja amb síndrome de Diògenes. Em sembla una definició perfecta. La història més sorprenent de Barcelona és una merda, és probablement la història de Can Codina, del Cañete, del Bocagrossa. Hi ha molts lavabos que tenen moltes històries i ara una l'haureu de comprar, l'haureu de llegir i haureu de flipar amb les fotos també, que molen moltíssim, de la Tanit Plana. Ha sigut bastant curiosa, perquè jo mai m'havia plantejat fer fotos de lavabos i quan em van fer l'encàrrec, de seguida vaig dir, sí, que fàcil, no? Allò pim-pam, i de cop et trobaves que no sabies si preguntar a l'amo si entrar o no entrar. Si entraves feia soroll al flaix. Després els llocs són petits, evidentment estan bruts, no hi ha res de llum, o sigui que ha sigut una experiència bastant surrealista. El que passa que ha sigut molt interessant perquè jo anava als lavabos, un cop havia llegit els textos